el que faig més ara, després de treballar molt temps a partir de les escletxes i dels límits de la llengua com a tal, del llenguatge, després de treballar-m'hi molt, estic veient que ara, a més d'això, sobretot, em dedico o m'agrada més treballar el mateix tema, buscar les escletxes, els límits i forçar, no tant que és el llenguatge, sinó més el discurs, l'estructura del discurs, i treballar justament amb les seves mancances, amb les seves limitacions i provar d'expandir aquest camp i de veure com des del mateix discurs es pot transgredir i anar més enllà. O sigui, més l'estructura i també, evidentment, la qüestió de la llengua, que si no ja no hi ha raó per crear. Em sembla que hi ha un decalatge molt gran, hi ha una diferència molt gran entre el que és el paper que fa realment el creador a la societat actual i el que hauria de fer. Perquè veig que la majoria de creadors el que fan és justificar, emblanquinar i decorar l'estat de les coses. I quan justament la feina hauria de ser al revés, no? Qüestionar, com a mínim, preguntar, preguntar-se. I falta. Hauria d'haver-hi molt més aquesta idea de trasbals, de si no crees trasbals, si no hi ha qüestió, si no hi ha interrogació, si no hi ha sacsejament, però no serveix per gaire res fer el que estàs fent. I aquest paper, últimament, o fa molts anys, estem més fent decoració que no pas fent. Quan parlem de ser crític, pensem molt crític respecte a això, a la situació o a l'establishment econòmic, social, polític, el poder, però també, sobretot, una cosa que potser no arriba gaire o que no en parlem gaire i és important, és ser crític amb un mateix, amb el que estàs fent, amb la mateixa obra, amb el mateix individu, amb el mateix creador. L'art, si no és crítica, no és art, és una altra cosa. Jo què sé, és fer puntes de coixí. Que potser mentre fas puntes de coixí pots anar criticant i pots arreglar el món, però el que estàs fent realment són puntes de coixí, i allò és el que queda. El que puguis parlar mentre ho fas és una altra història. I el que em sembla que passa avui és que hi ha moltes puntes de coixí tot arreu. Per mi la creació és la creació i després el mercat és el mercat. I són potser compartiments estancs, en certa manera. Que és evident que hi ha una estructura que serveix, que és important, tant en la literatura com en l'art, i que hi ha agents d'aquesta estructura, galeries o editorials, que fan feines molt interessants, però per mi l'ideal, que és que l'acte de creació prescindeix de tot això. És més, prescindeix també del lector, de l'espectador, i després hi ha tot l'altre, que en aquest mercat, tant en la literatura com en l'art, hi ha molta mercadotècnia que no té res a veure amb l'art, tampoc, ni amb la literatura, té a veure amb els llibres i amb els quadres, o amb les escultures, o amb les peces, però no és art. Però sí que hi ha realment galeries editorials que fan una feina important d'ensenyar, de donar a conèixer, també d'educar i de ser un motor, un engranatge més d'això que a mi m'agrada dir-ne l'art de debò, és a dir, l'art que qüestiona, que interroga, que calva cops de puny. I en aquest sentit, malgrat el mercat, és a dir, malgrat la transacció econòmica, hi ha agents que funcionen molt bé en aquest sentit. Que també en el mercat de l'art pensem molt en galeries editorials, però al mercat de l'art hi ha un aspecte molt important que és no sé com dir-ne, com en diem d'això, el turisme cultural, el museu, la gran exposició, que això també és mercat de l'art, i aquest em penso que en els últims temps és més nociu que qualsevol altre, tal com s'està enfocant. Hi ha un aforisme del Jordi Domènech que deia: la millor política cultural, l'única política cultural és aquesta, paga i calla. Això és dit molt bèstia, però en bona part em sembla que ha de ser això, perquè en el fons la institució, per la seva manera de ser, tendeix al conservadorisme i a conservar-se i a protegir-se. I l'art, la feina de l'art justament és atacar la institució i qüestionar-la, i una mica les institucions, tant públiques com privades, com semi, el que sigui, el que haurien de ser és ser valentes per portar a casa, per entendre'ns una mica, l'enemic, per seure una mica a taula, per deixar-se ferir, i fins i tot per obligar-se a deixar-se ferir, a deixar-se qüestionar. I les institucions cada vegada, com que estan més per la seva conservació que no pas per la seva feina,
doncs, estan en aquest sentit més adormides i estem posant sobre el món i sobre la percepció de tothom una mica aquest art més narcotitzant que no pas altra cosa. La institució hauria de ser prou valenta i prou capaç d'això, no sé com dir-ho, no dir de fer el harakiri, però sí que de propiciar tots aquells que l'estan atacant justament per donar-se valor i per ser institució de debò.